Aquí estic en un parc aprofitant per fer una mica de grounding. La idea és aquesta, fer exercicis que ens ajudin a connectar amb la terra, però amb la profunditat de les nostres cames, de la pelvis, de la vagina també, relaxar la vagina i intentar com anar profund dins nostre, posant aquest aplom, no? que sento que a vegades busquem fora i que podem començar a co-crear-lo dintre. I sentir-nos com unes lluitadores de sumo del copón que tenim el potencial per ser-ho, no? Per ser les nostres pròpies arreladores. I res, sentir això, ganes de compartir això, que sento que tant jo com al meu voltant, no? Hi ha moltes dones buscant algú que ens aterri, que ens doni aquesta masculinitat, i no dic que no, però que no la trobarem si abans no la generem en nosaltres. I això és el que estic aprenent i practicant amb mi. Bé, doncs, com deia abans, exercicis on busquem baixar molt a poc flexionant els genolls per sentir tota aquesta zona no tensa, sinó com si es fes espai, com si es deixés anar, la vagina s'obrís, i tot això acompanyat de la veu. Per exemple, així. Quan estic a dalt és possible que, quan està pràcticament estirat el genoll, que surti el tremolor essencial. Deixo sortir. I recullo molt a poc, pujant el tronc, abans que les cames. I quan pràcticament estiro els genolls és possible que torni a sortir el tremolor essencial, però aquest cop com que també hem treballat el pectoral, el tronc, el plexe, a la pujada doncs també és probable que també s'activi. I de nou el deixem sortir i tornem a fer qualsevol exercici lent, caminant a poc com una lluitadora de sumo, doncs això, activant aquesta força, aquest aplom que tenim, aquesta lluitadora de sumo interna, i deixant de buscar-ho fora per trobar-ho a dins primer, i estic segura que després ho trobarem fora. Vinga, una abraçada. Cuideu-vos.